sóc la Montse i us parlo en nom de les avitualladores de la Matagalls Montserrat. Aquest any la Matagalls ja sabeu que serà especial i per això us volem demanar la vostra col·laboració. Primer, la nostra amiga, la mascareta, ens haurà d'acompanyar fins a la sortida i durant el pas per tots els avituallaments. Segon, la motxilla i el bidó o cantimplora per portar l'aigua i els queviures. Tercer, i molt, molt, molt important, tingueu cura de les vostres deixalles utilitzant les papereres i els contenidors que trobareu a cada avituallament. I recordeu, la muntanya és de tots. La Matagalls Montserrat la fem entre totes i tots. Cuidem-la. Ei, ens veiem aviat.